I avui parlarem en directe amb un professor que divendres visqué un moment molt emocionat. Parlam de José Juan Guijarro, que després de 33 anys de docència es jubila i tanca una etapa a la seva vida professional i a la de l'Institut d'Ensenyança Secundària Son Pacs de Palma. Companys i alumnes del centre el varen voler acomiadar com es mereix i per això, com veus a les imatges, més de 300 alumnes i 60 professors varen formar un llarguíssim passadís que en José Juan va recórrer acompanyat de xeremies. Més tard parlam amb ell. Parlar d'un professor que ha viscut a les darreres hores un moment molt especial. És José Juan Guijarro, que ha tancat una etapa a la seva vida professional i a la de l'Institut d'Ensenyança Secundària Son Pacs de Palma. Després de 33 anys de docència, ha arribat l'hora de jubilar-se. Professor de llengua i literatura i també de taller de cinema, una de les seves grans passions, deixa enrere la docència per començar una nova etapa. Aquí tenen les imatges. Companys i alumnes del centre el van voler acomiadar com es mereix i per això més de 300 alumnes i 60 professors varen formar el darrer dia de classe un llarguíssim passadís que en José Juan va recórrer acompanyat de xeremies. És un moment molt emotiu que ha viscut acompanyat de companys i alumnes que el varen voler acomiadar fent-li un sentit homenatge i en el qual ell, emocionat, en acabar de recórrer tot el centre, va pronunciar unes paraules. Hi ha una pel·lícula que se diu Que bello es vivir. És el més guapo que tenim. I acaba quan el protagonista li deixen una dedicatòria en el llibre. És un moment igual que aquest. I com que tot està inventat, aprofitaré i agafaré aquesta cita que diu, més o manco perquè ara ho dic de memòria, si en acabar la vida un té molt d'amics, la seva vida no ha estat un fracàs. Per tant, gràcies. José Juan, molt bon dia. Bon dia. Si en acabar la vida un té molt d'amics... Bon dia, Neus, i gràcies per convidar-me en el programa. Això vol dir que la vida no ha estat un fracàs, no? Una bona manera, una bona idea de posar punt i final una llarga trajectòria com a docent. Com vares viure aquell dia en què tots i totes, alumnes i professors, te varen fer aquest homenatge? Bueno, te pots imaginar que amb una emoció difícil de controlar. Teníem una mica preparat, o sabíem que jo tenia una mica preparat el que era un petit comiat amb unes begudes i tal, el que eren els meus alumnes directes d'enguany, però quan vaig sortir de la porta m'esperava tot l'institut, tocava els amics, tocava la xirimia, cada 20 centímetres havia de trobar una mà, era una sensació absolutament desbordant. Clar, m'imagino que en reviure i en tornar a veure les imatges descobriràs moltes coses de les quals en aquest moment ni tan sols te'n vares adonar, no? Te sents afortunat de com has deixat empremta en els teus alumnes i també companys? Bueno, molt. Sobretot perquè una vegada que aquest grup de conspiradors que me van fer aquesta trampa varen tancar aquesta cerimònia, després ha hagut una ressaca espectacular, i és que una vegada posat això a xarxes han començat a comparèixer comentaris, opinions, felicitacions, comiats d'alumnes
més de 30 anys a l'escola, que s'identificaven com te'n recordes de... I ha estat... m'he passat 2 dies contestant 400, 500 missatges magnífics, preciosos. Cada dia, José Juan, es jubilen professors, però no totes les jubilacions són com les que tu estàs vivint. Evidentment, això depèn de l'empremta que deixa un professor. Tu també has estat envoltat de molts de professors al llarg d'aquests anys. Que ha de tenir un professor per aconseguir el que tu has aconseguit. Com has fet tu la feina, a diferència de com la fan altres, perquè és evident que no tots els professors i no totes les professores són iguals. Té una mica de trampa, és a dir, efectivament s'estan jubilant aquests dies companys, amics, molt de professors, no? És habitual acabar el curs. Quina és la meva casuística? La meva casuística crec que ha estat sempre molt conjugat amb el món del cinema. I això és un món que crea unes dinàmiques molt especials, que aquell curs pels alumnes se torna un moment molt únic i que crea unes dinàmiques molt divertides, molt simpàtiques. És una assignatura per disfrutar, no massa preocupada per les notes. Això, per tant, té una petita trampa. Tinc una popularitat amb aquest tema que té aquesta causa. I després jo crec que ve un poc estalant. He disfrutat molt de fer classe, m'he divertit molt i jo crec que els alumnes ho han fet. S'han divertit també molt, han après jugant. No vol dir que altres professors no ho facin. Afegeix un tercer factor, i no m'ho vull allargar, i és que aquí, a Son Pacs, hem construït un petit univers molt del món de l'espectacle. Tancam els curs amb pel·lícules, amb una quantitat gran d'activitats, i per tant ja està una mica molt interioritzat que quan feim les coses aquí les feim a lo grande. I efectivament, la que m'esperava era molt grossa. Has estat professor de llengua i literatura, però també has dedicat molt de temps en aquesta optativa que s'ha convertit en una part molt important a la formació dels alumnes. En el taller de cinema heu fet curtmetratges que fins i tot han obtingut reconeixements en diversos certàmens nacionals de cinema, com ara el Festival Plasencia en Corto. Apassionat del cinema, entenc que has volgut també transmetre aquesta passió als alumnes, no? Absolutament, absolutament. Avui en dia és una mica complicat que els alumnes tinguin un coneixement de lo que seria la història del cine, però no del llenguatge audiovisual. I per tant sí que he intentat donar-li molta importància dins la meva assignatura a tota la construcció d'una pel·lícula, per tant entendre des de dins aquest món. I després hi ha un resultat, i aquest resultat sí que hem aconseguit que surti. I tot el procés, sempre els dic, tot el que feim és exactament el mateix que fa un Tom Cruise, el que nosaltres ho feim a pressupost zero, que no està malament. En 30 anys hem arribat a fer més de 100 curtmetratges i, està un poc raro dir-ho, però ho diré jo, però si no, no ho diu ningú. Han tingut també d'haver 70-80 primers premis a tota Europa i tota Espanya. Per tant, no mos poden queixar. La part mediàtica ha estat també una festa. Clar, la part mediàtica ha estat també una festa perquè hi ha hagut moltes coses a explicar. Mentre t'escoltam, veiem algun d'aquests curtmetratges. És a dir, tu te'n vas, però tot això continuarà? Sí, he hagut molta sort perquè semblava que hi ha moments que podria desaparèixer. A vegades aquests projectes són molt personals, però tenim la sort que tinc dos companyes, la Maria Cloquell i la Maria Antònia Sureda, que han agafat ja el testimoni i crec que això dona per té molta trajectòria. És una satisfacció perquè tota la fórmula, tots els festivals, tots els certàmens, tot el petit univers de Son Pacs mantindrà aquest sistema, aquesta trajectòria. Juan, mirant avui de matí algun d'aquests curtmetratges, també han detectat que
que en algun d'ells hi apareixien persones conegudes com Pau de Bon, Joan Miquel Oliver o Changuito, és a dir, que també heu engrescat personatges, podríem dir, coneguts i il·lustres de les illes a formar part d'algun d'aquest curtmetratge, no? Sí, això també ha estat una gran sort. En 30 anys, només una vegada m'han dit que no a filmar a un lloc determinat, que no ho diré perquè no val la pena. Però això significa que en 100 curtmetratges, que una de les característiques que feim és que no els feim a l'escola, intentant cuidar molt la producció, i si cercam i volem que surti un castell, no m'on anem a una porta de l'institut a dissimular que és un castell, m'on anem tots allà on toca. Per tant, he tingut la sort que, de la mateixa manera que els llocs on han demanat ens han dit que sí, les persones també han dit que sí. Per posar exemples que sí, com que són amb agraïment, si vull, ho puc comentar, en Pau de Bon, en Changuito, en Miquel Brunet, ara en Toni Gomila, en Jaume Carrió, i m'han enviat també el comiat. Per tant, no només aquest petit orgull de lo que ha fet l'institut, sinó un puntet de reconeixement també de lo que jo sempre m'he estimat, que és el cine. També han viscut, els hi ha agradat i m'han donat tot el suport. Per tant, som molt afortunats. José Juan, com encares ara aquesta nova etapa? Tenc por, perquè tot això, jo ho dic, que en qualque moment vendrà el bajonazo, però bàsicament jo crec que els meus coneixements tenen una certa possibilitat de que venguin peticions de petites participacions, petits assessoraments. El món dels festivals a Espanya internacionals, ara, com que ja som viejito, me diuen, podries venir com a jurat. Per tant, jo crec que mantindré una mica el contacte i després, això ja a nivell particular, ara ja me toca agafar l'equip de busseig i partir en temps i espais i sobretot mesos en què fins ara no podia. No serà que jo me queixi de les vacacions del professor, però en el moment en què les tenim, totes aquestes coses són caríssimes. Per tant, ara per novembre, octubre, sota l'aigua. I doncs, si t'han de venir a cercar el mes de novembre, ens haurem de capbussar, podríem dir. José Juan, un plaer escoltar-te, moltíssimes gràcies per tots aquests anys dedicats d'aquesta manera tan entusiasta, podríem dir, a la docència, que han estat molts i molts els alumnes que n'han pogut gaudir. I ara, sort en aquesta nova etapa. Una abraçada enorme. Una abraçada, Neus, i a tots vosaltres. Gràcies. Gràcies i fins aviat.